penso en l'herba. Veig el color de l'herba i entro dins de la llum de l'herba. Veig l'herba i sento com la llum omple els meus ulls d'herba. Veig l'herba i recordo com aquell nen mirava aquesta herba. Jo sóc l'herba, només l'herba, la il·lusió de la llum. L'herba és la il·lusió, el record d'aquell nen dins de la llum. Tornem amb la tema infantil. Un nen a l'oficina. Aquest estiu he conegut un nen a l'oficina. Arriba cada matí amb la seva mare, amb els ulls somiant. S'asseu a una cadira, esmorza i fa els deures. Després d'uns dies de vergonya, ens hem fet amics i juguem. Juguem per expressar que no estem sols. L'Àlex té 7 anys i li agrada construir cases. Arrossega una caixa i diu que és un gos. També li agrada moure les cadires i amagar-se dins els mobles de l'oficina. A mi també m'agradaria amagar-me de l'oficina i tenir amics imaginaris i construir cases amb les il·lusions de les caixes i dels bancs. M'agradaria oblidar-me d'aquest món, perquè quan acabo la jornada laboral arribo a casa i em poso a plorar. Em cauen 3 llàgrimes, 3 tristes llàgrimes. Ploro perquè un dia l'Àlex recordarà aquells dies d'estiu, quan era un nen i jugava en una oficina de correus. Ploro i realment no sé plorar. Ploro i ploraria sempre, fins que aprengués a estimar.